Tortosa recorda les víctimes dels atemptats de Barcelona i Cambrils a la plaça de l'Ajuntament. L'acte ha consistit en la lectura del manifest que ha escrit i compartit l'Associació Catalana de Municipis i després s'han fet 5 minuts de silenci. Unes 250 persones han assistit a l'homenatge. Els encarregats de llegir el manifest han estat representants de la Corporació Municipal, Josep Monclús, Xavier Dalmau, Enric Roig, Jordi Jordan i Anna Algueró. Ens hem reunit aquí a Tortosa, a la plaça de l'Ajuntament, molta gent, per a recordar aquell fet tan trist i que a tots ens emociona encara quan fa un any van haver els atemptats de Camp de Barcelona i de Cambrils. Això no hauria de passar més. També estem molt satisfets de que quasi tots els regidors de l'Ajuntament de Tortosa han pogut vindre a llegir part d'este manifest que s'ha llegit arreu de Catalunya i que la comunitat musulmana en repulsa en aquella forma d'entendre l'islam que es va produir fa un any ha vingut a donar suport com a tortosins al resta de ciutadania. És per això que este dia de trist record ens acompanyarà mentre es visca això. Sota el lema "No tinc por" que trobem arreu dels municipis catalans en el dia d'avui s'han sentit missatges de valentia i de suport als familiars i amics. També s'han pogut escoltar missatges de protesta contra aquells països moderns que estan participant d'una manera o altra en la venda de material bèl·lic als intolerants.